tu formes part d'una família creient, vas a missa, però tot això t'ho has de fer teu. Tot això un dia has de dir sí, i aquest sí ha de ser convençut. I el dia que tu acabes dient sí, doncs és el dia que realment et trobes amb Jesús. Fins aquí no. Fins aquí és una teoria, és una creença dels altres, però teva no. Fins que tu te la fas teva, doncs Jesús no forma part de la teva vida realment. Jo penso que el sofriment és una part molt important dintre la nostra vida, si el sabem canalitzar. O sigui, jo acabo de tenir l'experiència que he perdut una germana, la setmana passada la vam enterrar, i és una persona que ha viscut 40 anys amb dificultats de salut. Cada dia ha ofert els seus sofriments a Déu. Esclar, si això a mi no em diu res, és perquè no sóc persona. Llavors, dintre de la família, doncs esclar, sí que hi ha hagut moments de sofriment, i de sofriment molt intens, perquè doncs, jo ja vaig començar perdent un germà quan tenia 17 anys, i així podria explicar molt. Però Jesús sempre està al nostre costat, i sobretot quan sofrim.